Mateix, avui tinc una sorpresa. Quina sorpresa? Avui anirem a sopar en un restaurant per celebrar el meu aniversari. Sí, sí, que bé. Menjarem pastís? Esclar que sí. Bé, bé, que bo. Bé, anem. Ens anem amb el meu Ferrari. Molt bé, ara vinc. Brum! Jo ja estic aquí. Jo també. Ai, que xulo. Iupi, ja estem al restaurant. Ai, que xulo. Sí. Bueno, què vols? De què? De menjar, home. De què, si no? Doncs vull macarrons, però no integrals. Vale, jo vull arròs amb tomàquet. Mira, ja ve el camarer. Perdoni, cambrer. Jo vull macarrons. I jo vull arròs amb tomàquet. Però... D'acord, ara vinc. Però aquests macarrons són integrals, jo no volia. Ai, perdó. Ara et porto els macarrons normals. Aquí venen els macarrons. Gràcies, cambrer. De res. Que bons estan. Que ràpid. Estic. Que ràpid. És que sempre vaig molt ràpid menjant. Senyor cambrer, un secret, vine. Quin secret? Avui és l'aniversari del meu amic i vull un pastís de xocolata perquè li agrada molt. D'acord. Què esteu parlant? Ja ho veuràs. Mira, ja ve el cambrer amb un pastís. Això era una sorpresa. Fantàstic. I és de xocolata? Sí, sí. Vinga, a menjar-lo. Sí. Mmm, que bo.